Ben trobats i ben trobades a un nou termòmetre aquí a Canal Taronja Televisió. Cada 15 dies el que intentarem fer és apropar-vos als temes ciutadans que ens envieu, que ens feu conèixer a través de la nostra bústia ciutadana. És molt fàcil participar en aquest espai del termòmetre. Ens podeu enviar les vostres queixes o suggeriments ciutadans a nivell d'Osona i del Moianès a través de dos vies. Ho podeu fer a través d'Instagram. Ens podeu trobar amb el compte Taronja TV. També ens podeu enviar els vostres missatges de WhatsApp a través del 690 29 42 21. 690 29 42 21. Tenim alguns temes positius, no tan positius, que ens heu començat a fer conèixer, i el que farem sempre és comentar-los, donar-los a conèixer, comentar-los amb el nostre company Òscar García, que ja el tenim preparat aquí a l'estudi del termòmetre. Òscar, com bé. Estàs? Bé, tornem-hi amb la bústia ciutadana, no? Tornem amb la bústia ciutadana de les comarques d'Osona i del Moianès. Exacte. Dos vies de contacte, molt simples, Instagram i també missatges a través d'Instagram. Es poden etiquetar també a publicacions, Taronja TV, i també a través del WhatsApp, com dèiem, 690 29 42 21. I de tant en tant ho anirem recordant, que per xarxes, que ens poden anar enviant coses, perquè si no la gent se li passa. Exacte. I té una cosa allà per enviar-nos i no hi pensa. Comencem explicant els temes que ens han donat a conèixer. Alguns ja n'érem coneixedors, també ho hem de dir, però el que farem aquí és presentar-los tots i mirarem de difondre'ls com Déu mana. Jo n'he portat i tu n'has portat. Qui vols que comenci? Comença tu mateix, no? Sí? Sí, home, i tant. Mira, la primera és sobre les escombraries d'aquí de Vic, no? Per exemple, al barri de Sant Llàtzer es queixen de que, per exemple, ve gent de Call d'Atenes a llançar les escombraries allà als contenidors del barri. Després també es queixen ja a nivell de ciutat en general que, com passa a pobles que són més petits, per exemple a Tona, d'on sóc jo, que hi ha la recollida de porta a porta, no? Doncs sí que t'obliguen una mica a ser més cuidadós amb el que baixes a la porta de casa teva amb les escombraries. Però aquí, com hi ha els contenidors més generals, vull dir, trobes els típics contenidors i la gent va allà a llançar les escombraries, doncs no és tan cuidadosa com hauria de ser. Ells troben coses que potser no hi haurien d'haver-hi. Per exemple, si tens una cadira o un moble gran, has de trucar a quedar una hora, que te'l passin a buscar, però clar, la gent, en comptes de trucar, el deixa allà i doncs molesta molta gent. Aquesta és una problemàtica segurament molt generalitzada, lamentablement a nivell de societat, de país, de comarques, sí. Però Sant Llàtzer, per tant, tenen un problema accentuat pel que fa a aquest assumpte. Clar, perquè gent, per exemple, si tu tens uns contenidors a prop de casa teva, doncs vas allà, però clar, allà a Sant Llàtzer, com està més cap a les afores, ve gent d'aquí, ve gent d'allà, ho llença tot allà i bueno, allò és un desastre, per tant, segons gent d'allà del barri. Seguirem aquest assumpte de Sant Llàtzer, seguirem el cas d'aquest assumpte per a veure si té solució. També ens agradarà que els temes que us presentem aquí al termòmetre tinguin solució. Ens agradarà també dir, recordeu-ho quan vam explicar allò? Doncs mira, ja s'ha solucionat. Aquesta és l'intenció d'aquesta secció que us oferirem més o menys cada 15 dies aquí al termòmetre de Canal Taronja Televisió. Però l'Òscar presentava una problemàtica. El que farem ara és explicar-ne una altra del mateix tema, de les deixalles, però aquest en positiu. És un tema que ens van donar a conèixer i que avui l'expliquem. Ja s'ha dut a terme, eh? Més de 45 persones van participar aquest passat dissabte a la cacera de deixalles a l'entorn de Viladrau. Una acció que va organitzar la colla dels Sanglaners de Viladrau. No sé si n'estaves al cas, Òscar. Sí, estava. Sí? Bueno, havia escoltat alguna cosa, però no... Explica'ns-ho per la gent que no... Ho fem ara explicant la informació també entorn de les deixalles, però en positiu. Tal com explica l'Ajuntament, es van collir un total d'una tona i mitja de deixalles en tota la jornada de dissabte. De fet, ara veiem la imatge, quan finalitza la temporada de caça, els caçadors de Viladrau tenen per costum fer tasques de manteniment en camins del municipi. Treballs per prevenir incendis, conservació de fonts, entre d'altres accions, Òscar. Aquest any han percebut un augment de persones en el medi natural, cosa que ha suposat un gran augment de deixalles. És per això que es va organitzar aquesta trobada, que també tenia per objectiu conscienciar sobre l'impacte
que es té en la natura, Òscar. No, és important, home, que gent faci aquesta feina, perquè aquest any que no hem pogut anar ni aquí ni allà es va notar, no?, que el medi natural, doncs, la gent hi anava més, i clar, això també produeix que si estàs bevent alguna cosa o si estàs menjant alguna cosa i la gent no troba res on llançar-ho, doncs mira, ho llença allà, i s'ha de tenir una mica més de cura, perquè és això, pot portar incendis i després ens portem les mans al cap, però clar. Però tu t'imagines, amb el terme municipal de Viladrau, una tona i mitja de deixalles, una tona i mitja de deixalles amb un sol dissabte. Diu ràpid, eh? No, no. Bona feina. Sí, sí. Home, i haurien d'estar estona, també, no? M'imagino que sí. Ah, hi ha gent, també, però bona feina, bona feina. A veure si altres municipis, entitats, grups prenen consciència. També les persones que van al medi natural i llencen tota aquesta brossa, aquestes deixalles. Les coses han de començar a canviar. Sí, sí, clar. Hauria de començar ja individualment cadascú de si vas al bosc no llençar res. Si fumes, tampoc llençar allà... No, que això és més perillós, no? Això ja és un altre nivell, però igualment... Tenim més assumptes, Òscar, que ens han donat a conèixer a través d'aquestes vies de contacte. Sí, en aquest cas ens ha arribat de part del sindicat de Correus, de tota la vida, no? De Correus d'aquí de Vic, que el que es queixen és que abans de l'abril, el torn de tarda de Correus, o sigui, per posar-vos en situació, el que és l'oficina de Correus d'aquí de Vic, l'horari de tarda és la que distribueix una mica els diferents pobles i ciutats d'aquí de la comarca. El matí sí que és veritat que cada poble, cada ciutat té els seus correus, o sigui, ho porten ells, bàsicament. Però a la tarda sí que és veritat que Vic és com que ho porta una mica més tot, i reparteix a Manlleu, reparteix... va fent. Què passava? Abans del mes d'abril, al torn de tarda de Correus d'aquí de Vic, hi havia 9 persones, i al mes d'abril, ara actualment, només n'hi ha una. Clar, aquesta única persona ha de fer la feina que abans feien 9 persones, i es queixen que no arriben. I això vol dir que ja el dia següent hi haurà més feina pel torn de matí, que no podrà fer la seva feina i quedarà pel torn de tarda que només hi ha una persona, i així es va fent una bola que no... Però estem parlant només de Vic, Òscar? En aquest cas sí, perquè és com que el torn de tarda fa les entregues de Vic, de Manlleu... Ho tinc aquí apuntat, eh? De Vic, Manlleu, Torelló, Roda de Ter, les Masies de Voltregà, Sant Quirze de Besora i Taradell. Déu-n'hi-do. O sigui, una sola persona ha de fer tot això. Clar, és feina. Però que sentim ja des dels últims anys en molts municipis, molts problemes en el servei postal. És a dir, que aquesta empresa pública està tenint algunes mancances pel que fa personal, pel que estàs dient. Bueno, també ara, amb el temps això d'entrega, clar, tenim empreses que el dia següent ja tenim el paquet a casa i sembla que esperar 2 o 3 dies també ja es faci llarg. També entre poc i massa. Exacte. Estem explicant tots aquests temes que ens podeu enviar a través de dues vies de contacte. Ens els envieu, ens els expliqueu, nosaltres els donarem a conèixer, intentarem també que s'hi posi solució. Almenys els farem públics, també. És la nostra bústia ciutadana, els podeu enviar aquests missatges a través del compte Taronja TV d'Instagram, ens envieu un missatge a través d'Instagram, i també ho podeu fer a través del nostre telèfon mòbil, a través d'un missatge de WhatsApp, al 690 29 42 21. 690 29 42 21. Bé, quina falca publicitària. Bueno, s'ha de dir, s'ha de recordar, s'ha de recordar. Continuo, si et sembla. Sí, endavant. Un tema, que els temes mediambientals doncs, són temes molt sensibles per molta població aquí, sobretot a la comarca d'Osona i a la comarca del Moianès. Hi ha un assumpte que hem donat a conèixer aquesta setmana a través de l'informatiu. Ens enviaven també comunicat de premsa. Si et sembla, el comentem ara també, i és que l'Agència Catalana de l'Aigua ha autoritzat a l'empresa Liquats Vegetals de Viladrau, tornem a Viladrau, per iniciar la investigació d'un pou a Viladrau. El permís inclou només la fase d'estudi de la prospecció a uns 400 metres de profunditat. El tema dels pous, de liquats vegetals, és temes, doncs, que són temes que ens han donat a conèixer en diverses ocasions. Ara, però, el que estem fent és parlant de l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, que ha autoritzat a Liquats Vegetals per iniciar la investigació d'un pou a Viladrau.
Aquest permís, com dèiem, inclou només la fase d'estudi per la prospecció a uns 400 metres de profunditat. Aquesta setmana ens ho explicava el nostre company Xevi Sunyol a través dels informatius. Si et sembla, Òscar, veiem aquesta peça. L'Agència Catalana de l'Aigua ha autoritzat a Liquats Vegetals a iniciar la investigació d'un pou a les instal·lacions de la seva factoria a Viladrau. Això permetrà a l'empresa fer l'estudi de viabilitat d'una prospecció d'uns 400 metres de profunditat. Segons han informat l'ACA i Liquats Vegetals, aquest permís només permet fer l'estudi i en caldria un altre per començar les prospeccions. En aquesta primera fase, doncs, s'hauran de validar aspectes com, per exemple, assegurar que hi ha prou recursos hídrics com per fer viable el pou i mantenir l'estabilitat de l'entorn, o també que el pou no afecti les aigües superficials de la zona. Un cop s'hagin validat aquests factors, caldrà una segona validació. Liquats Vegetals ha publicat que agafen 0,3 hectòmetres cúbics d'aigua cada any, dels quals 0,2 retornen al medi previ a depuració. El 0,1 restant resulta del procés d'elaboració dels seus productes. A més, l'aigua subterrània que utilitza Liquats Vegetals no s'obté de la part alta de la conca, que és d'on s'abasteixen els municipis, sinó de la part baixa. Ja el passat febrer, el Departament de Territori i Sostenibilitat va emetre un informe d'impacte ambiental sobre la proposta de l'empresa de perforar 27 pous. Aquest que vol projectar ara l'empresa, però, forma part de les millores en captació d'aigua que havia proposat l'empresa i caldrà veure quins són els efectes d'una possible prospecció. Bé, doncs aquesta és la peça on Xevi Sunyol ens parlava d'aquest assumpte, d'aquest pou de Liquats Vegetals. Però tenim altres temes que ens han donat a conèixer a través de la nostra bústia ciutadana. Sí, tu has tornat a Viladrau, jo torno cap a Vic un altre cop. Tornem cap a la capital d'Osona. I tant, la capital doncs, és on passen més coses. Llavors, què passa a Vic? Bueno, fa poc el trànsit a la Rambla del Bisbat i dels Montcada no va estar tallada el trànsit i només s'hi pot passar amb bicicleta, o bueno, els vianants, o vehicles especials, com autocars, per exemple. Però, clar, hi havia veïns que tenien pàrquing al nucli antic de Vic i es queixaven de no poder passar allà dient és que tinc el pàrquing aquí i ara no puc passar per aquí i he de donar tota la volta. Clar, l'Ajuntament va estudiar el que deien els veïns i finalment la proposta ha estat acceptada. Bueno, que la gent que té pàrquing allà al nucli antic podrà passar per allà. Perquè si no, és veritat que havien de donar tota la volta per finalment acabar anant al mateix lloc. Aquest és un tema que ens havien comunicat en negatiu, però ara sembla que ja estem explicant una solució. Sí, exacte. Però això és el que dèiem al principi, que almenys hi ha problemes que s'acaben solucionant. Que et diuen el que he llegit, si no ho dic malament, que com passa amb altres punts de la ciutat, que pots dir, no, però aquí som tres persones, llavors ens heu de fer tres permisos. No, és només la persona que té el pàrquing o la persona en qüestió és l'única que podrà passar per allà. Que si no vaig malament, crec que afectava això unes 200 persones. Per tant, una mica com a l'Eixample Morató, no? Sí. Aquí on tenim instal·lada ubicada la televisió. Sí, no? Sí. Pues això que només... Podem accedir perquè hi tenim un pàrquing. Sí. Però en el cas, per exemple, jo vinc aquí a buscar una càmera, doncs poden dir, no, espera't que ve l'Òscar i posem la matrícula i ja està. Però en aquell cas només pot ser la persona que és propietària del pàrquing. Per tant, no es pot autoritzar en aquest cas? No. Va. Crec, pel que he llegit ara, si sí que es pot autoritzar, no em digueu res, però... Sí, ho hem explicat, ja ho puntualitzarem, sí, exacte, en tot cas. Exacte. Però sí. Va, anem cap a un altre assumpte. Sí. Aquest viral que ha succeït aquesta setmana a GURB, a pocs quilòmetres de Vic. Es va fer molt viral. Molt viral. GURB demana deixar-ho tot net després de fer margeres. Aquesta passada setmana l'Ajuntament de GURB ha penjat un cartell per demanar a les parelles que van a fer margeres que quan acabin ho deixin tot net. Aquesta és una notícia que, com diu l'Òscar, s'ha fet molt viral. L'alcalde ha expressat que els hi agrada, que la gent s'estimi, però també que ho deixin tot net. De fet, això és el que diu el cartell, eh? Ens agrada que us estimeu, però també que ho deixeu tot net. Si us plau, tireu les deixalles a la paperera. És el que diu aquest cartell que ha triomfat a les xarxes socials. Aquest cartell està entre el nucli de GURB i la C-17, Jo no sé, Òscar, si l'has anat a veure o no. No. Però l'has vist, Però què vols dir, el cartell o abans que hi hagués el cartell?
No, el cartell... Vaja, no sé si has anat... No, cap de l'altre, dic, per això no sé què m'estàs preguntant. No, si has anat a veure el cartell, l'hem vist tots en imatges i ara l'hem vist aquí. Sí, no, l'he vist en imatges, però... Home, jo crec que és original, no? És original. Vull dir, si es fa viral, també és com que la gent ja té l'ull posat a què passa allà i també consciència una mica més a la gent. Sí, de fet l'alcalde explica que en alguns punts del municipi, com aquest, hi havia una acumulació de preservatius, és el que en Josep Casasses ha explicat. Els operaris de la brigada ja n'estaven farts de netejar-ho, i per tant, doncs mira, s'ha decidit una acció... Segurament és contundent, segurament serà eficaç, però també té la seva gràcia. Sí, home, sí. També hem de ficar una mica de sal, tirar una mica de sal a la vida, no? Bueno, mira, ara la gent ja estarà atenta que si va cap allà ha de vigilar. És que no s'hagi convertit en un punt turístic ara, després de la instal·lació d'aquest cartell. Bé, doncs mira, així ja la gent no podrà anar a fer les seves coses allà si hi ha tantes... Les margeres, no? Tant, sí, sí. És per això que l'alcalde explicava que va sorgir aquesta idea de fer alguna cosa divertida i que cridés l'atenció. És evident que ha cridat l'atenció. Sí, sí, ha cridat. A més, també tal com ha avançat l'alcalde, l'Ajuntament de Gurb té previst col·locar una altra senyalització d'aquestes característiques a un altre punt del municipi. On serà, Òscar? No tinc ni idea. A la Font de l'Oriol. Hi haurà un altre cartell que dirà que... Els hi encanta, que a l'Ajuntament li encanta, que la gent s'estimi, però que ho deixin tot net. No hi he anat mai. No hi has anat mai? No. Doncs bé. Pots anar, ara són punts turístics, podem anar a veure els cartells, si vols, per fer-me el cartell. Cartell. Va, un altre tema, Òscar. Vale, ara s'ha de dir que ha ressuscitat 10 anys després la plataforma per una plana viva, que reivindica una mica la planificació urbanística, però ben feta, vigilant també amb el medi ambient. I el que ha estat, o sigui, el que ha detonat que ressuscités la plataforma ha estat el macroprojecte de les plaques fotovoltaiques de 432 hectàrees que va entre Manlleu, l'Esquirol i Torelló. Que també, com has comentat abans, doncs en Xavi Sunyol, que està a tot arreu, també va estar allà i va aconseguir un parell de declaracions d'en Gil R., que forma part de la plataforma Adoberies No de Calldetenes, i ens va explicar això que veureu ara mateix. Som moltes entitats diferents que tornem a arrencar ara i, com deia en Xevi, amb unes idees o uns punts que ens ajunten a totes. No? El fet és aconseguir crear un diàleg, no? Perquè això mateix que podem explicar aquí a Roda, podem anar a Calldetenes i podem trobar la mateixa situació. I cada un dels pobles és una entitat avui en dia que és totalment independent, que sí, que crearà el seu punt, que crearà les seves normes urbanístiques, però clar, si això no es lliga en un tot i s'entén com un conjunt general que és la plana de Vic, el que acaben fent, i molt raonadament, tots els polítics i tots els pobles, és mirar-se el melic i mirar-se a casa seu i ser independents del veí que tens al costat. Què vol dir això? Doncs que tots volen tenir el seu polígon, tots volen tenir la seva variant, tots volen créixer per tenir uns beneficis econòmics més ràpid. Si seguim així, en pocs anys, això que nosaltres volem donar tant valor, que és la plana de Vic i el seu terreny agrícola i el seu paisatge generat al llarg dels anys, en poc temps ens desapareixerà. És aquí que nosaltres tornem a sorgir, no? Que tornem a sorgir per una plana viva i comencem doncs, a crear aquest diàleg. Doncs bé, i pel que crec, Ruben, ara el projecte aquest de les plaques està aturat per la Generalitat perquè va veure que la comarca no hi estava gaire d'acord i crec, pel que he llegit, que ara mateix està una mica aturat. De moment està aturat. El temps se'ns esgota, Òscar. Sí. Fem memòria, abans d'acabar, de com pot contactar l'audiència amb nosaltres perquè fem públics diversos assumptes, ja siguin de denúncia, com també de lluïment, perquè les coses bones, quan se solucionen o quan es fan accions que val la pena difondre, també les podem explicar. A televisió no només es fa sensacionalisme, no? Sí, sí. Intentem fer les coses bé. Això, abans d'acabar, t'ho volia dir, ja que ho has dit, que... El què? Que també ens rebem missatges bons de ciutadans que estan contents. I et volia preguntar si tu saps què és, ho tinc jo apuntat perquè tampoc ho coneixia, el Kiss and Go. No sé què és el Kiss and Go. Kiss and Go? Kiss and Go. No tinc ni idea. Doncs això és una cosa que s'ha implantat a Mollà, no? Que el Kiss and Go vindria a ser com aparcaments davant de l'escola on la gent pot aparcar allà gratuïtament durant 5 minuts
I el fet de que es digui Kiss and Go és per això, d'un petó i adéu, de que el fill digui adéu al pare i se'n torni cap a l'escola i poden aparcar allà davant i així no fan ni cues ni han d'aparcar malament per anar a deixar el nen a l'escola. Vull dir, la gent està bastant contenta per això. Per tant, a Mollà han implementat el Kiss and Go. Sí, i els veïns estan, pel que ens han dit, bastant contents, perquè és, vas allà, aparques, el fill se'n va a l'escola i tu ja pots marxar i no has d'aparcar malament ni res. Original iniciativa, sí. També. Sí, sí. Va, doncs acabem ja, només fent memòria, que la gent ens pot, que l'audiència ens pot contactar a través de... A través del WhatsApp, que és... El WhatsApp és el 690 29 42 21, 690 29 42 21, o també ens poden contactar a través de... De les xarxes socials, no? I... D'Instagram, d'Instagram a través del compte Taronja TV. Que ho anirem recordant, per les històries i de tant en tant anirem fent recordatori, perquè així cada dues setmanes tindrem coses, si no... No tindria cap sentit si només rebem un missatge. No? Exacte. Està bé que ens aneu enviant els vostres temes. No et moguis, perquè el que fem ara, abans d'acabar, Òscar, avui és connectar amb el casino de Vic. Allà hi trobem el nostre company Xevi Sunyol. El casino de Vic és un edifici històric de la capital osonenca on hi podem menjar d'allò més bé. Per tant, és un gran pla per quan vulguem fer alguna coseta especial fora de casa. Ara, els seus gerents tindran una nova fita, que és mantenir viu també el bar del casino, un espai molt emblemàtic i que val molt la pena visitar. Xevi, et trobes al casino de Vic, qui lidera, no?, tota aquesta moguda? Doncs si arribem, estem aquí al restaurant del casino amb el xef Lluís Bertran, el que porta els fogons d'aquest restaurant, d'aquesta sala on estem ara, però que també hi ha afegit novetats, que ara les veurem, anirem caminant, ja veureu, i que ja ens ho trobarem. Lluís, el restaurant del casino, durant tota aquesta pandèmia, heu continuat l'activitat sempre que heu pogut? Sempre que hem pogut, sí. Sempre que... Fins a les 5 de la tarda, però abans, pues, bueno, fins a les 3, i hem anat fent tot el que hem pogut, cosetes per emportar, i, bueno, el que es pot. Com us ha afectat aquesta aturada primer i llavors la reentrada? Força. Veiem amb poques taules, amb aforament, sí, limitat. Força, ens ha afectat molt. I sobretot els caps de setmana. Els caps de setmana ens han afluixat molt perquè la gent que podia sortir de Barcelona, de la ciutat i vindre al mercat, no ha pogut fer-ho. I ara tornem-hi. Ens tornen a tancar i tornarem a estar amb la mateixa. Per tant, ara estem parlant de que hi ha un confinament comarcal que comença precisament avui mateix i això a vosaltres us afecta molt. El vostre públic, diguem-ne, era de fora? De diari, més o menys, normalment sempre és un públic d'aquí, de Vic. Però el cap de setmana és el públic de fora, de Rodalies i sobretot, ja et dic, de Barcelona, que ve a donar una volta al mercat. I ara no podrà ser una altra vegada i tindrem que apatxugar, com sempre. I suposo que també... Nosaltres, perdona. Suposo que també una cosa que us afecta molt són els sopars, no? Aquest tancament de 5 de la tarda, que no ha tingut molt en compte els bars, això sí, però els restaurants potser no tant, perquè potser la visió més forta és el sopar. La gent el que li agrada és anar a sopar, no? Sí, sobretot, ja et dic, sobretot el cap de setmana. Cap de setmana és el que ens ha afectat més pels sopars, perquè nosaltres ja de per si ho més obríem divendres i dissabte per sopar, i els altres dies era sempre en reserva. Els altres dies entre setmana era en reserva, i claro, ara es nota força. Claro, tots els números van baixant cada vegada més. Esperem que no continuïn aquesta baixada. Jo ho espero, però ho veig molt agre. Està molt agre, està molt complicat. Estem al Casino de Vic, que és un edifici absolutament espectacular, diguem-ne, és una de les construccions emblemàtiques de la ciutat, aquest restaurant, que a més és un dels, diguem-ne, bons de qualitat de la ciutat, una de les recomanacions que s'han de fer quan algun amic visita Vic, no? I a més, amb tot l'entorn, no?, del casino. Us sentiu, entre cometes, privilegiats de poder treballar aquí, en aquest edifici? I tant. El lloc és una passada. A més, tenim moltes sales, és un edifici centenari. Vull dir,
s'ha mantingut molt encara com era, i la veritat que sí, tenim els nostres peros, que són tindre que pujar unes escales per vindre'ns a veure, però bueno, una vegada estàs a dalt és un lloc que val la pena visitar, encara que sigui només per donar una volta per veure-ho. Ara les coses del directe seran un telèfon, però no passa res. Els restaurants ha de sonar el telèfon perquè això vol dir que hi ha gent que vol venir. Si us sembla, caminem una mica, Lluís, sí, perquè ara presentarem una de les novetats, mentre veiem aquesta sala espectacular. Explica'ns una mica, mentre caminem, la vostra proposta gastronòmica. Ui, ja m'enduc també coses del directe, coses. És cuina de mercat, cuina amb producte fresc, producte de qualitat. Sí. Suposo que això no es pot perdre, no? No, això és el més important. Vull dir, jo com bon català el que m'agrada és fer cuina catalana. El que passa és que ara juntem molt tipus de cuina i no puc dir que fem una cuina solament catalana, no? Però intento no desviar-me gaire. Ja tampoc no tinc una edat per desviar-me gaire. Amb això et vull dir de fer coses molt sofisticades. Pues ja no tinc ni l'experiència. Jo també mai intento no tocar coses que no en sé. Vull dir, intento fer realment el que sé. Aquesta és la idea meva. I ho fas bé. Si et sembla, anem una mica cap allà, sí. Perquè ara passarem darrere. Aquí hi ha una altra sala del casino, vull dir que per espai no serà. Que està molt bé perquè és una sala que normalment tanquem. Si ve alguna persona que vol estar solament a la sala, pues tanquem, és un reservat i ara no podem fer més de 4 persones, però bueno, també ho tanquem per ells. Si la vacunació va bé i si d'aquí uns mesos podem tornar a obrir, aquí podrem tornar a venir en grup i gaudir una mica. De 15 a 16 persones i anava de conya. I ara estem passant pel passadís cap allà, sí, a les sales de la Universitat de Vic, tot el club d'escacs, i entrem a la sala del bar, que és una de les també sales emblemàtiques d'aquest casino, que dona la sala Verdaguer, que te'n pots anar, sí, cap al teatre. I aquí és on, diguem-ne, sempre hi ha hagut vida i bullici cultural del casino, i això, Lluís, tampoc es pot perdre, no? Potser no. Falta que la gent torni a venir al casino? És un espai que s'ha, entre cometes, perdut dintre la societat biguetana? Bueno, perdut no hi és, no? El que passa que també ha baixat molt. La gent es va fent gran, el jovent li costa de vindre a un lloc en plan antic, el jovent sempre busca coses modernes, no? Aquí el que es vol mantindre és l'antiguitat, que és la seva gràcia, però crec que també tindríem que aprofitar-ho perquè val la pena veure coses antigues. I en aquest espai, tant aquí al bar com a la sala Verdaguer, etcètera, sí, sí, personalitats de Vic, diguem-ne, tota la vida, gent que ha acabat doncs, sent fills adoptius de la ciutat o fills d'aquests sí, sí, de la molta, ciutat. Molt, ve que molt aquest tipus de gent, també ve molta gent de la universitat, rector, bueno... Era un espai com de tertúlies i de fer comú. De pensar... I tant. I ara aquest bar estava a camí d'estar tancat i en Lluís ha fet això que farà ara, que és agafar-lo i posar-se a dintre. Nosaltres ens posarem a fora perquè no entrarem tampoc al bar, però ara en Lluís també, a més del restaurant, ens el trobarem aquí, Lluís. Sí, ara vaig fent de tot una mica, però bueno, el meu, ho tinc que reconèixer, el meu és el restaurant. Jo porto el bar amb molt de gust i també m'agrada perquè fora de la cuina, o sigui, aquí tinc molt tracte amb la gent i és com un tracte més d'igual. En canvi, al restaurant sempre tens una miqueta més de reparo, encara que bueno, per l'edat ja el reparo se'n va, però és molt diferent.
Jo ja veieu que m'he posat aquí ja amb el colze a la barra, ja m'he aposentat. Ara està prohibit, doncs fora. Que és que el costum que teníem abans ja no. Anem acabant molt ràpid aquí. Ara, Lluís, trobarem una proposta diferent de la que hi havia. Potser intentaràs portar més plats, més tapes, alguna cosa... Sí, ara tinc moltes coses per fer al vermut, sobretot, que m'interessaria molt potenciar-ho. I bueno, fem més cosetes com bolleria, truites per esmorzar, diverses cosetes per esmorzar. Crec que hi ha una oferta que val la pena. Doncs aviam, fem aquesta crida també a la gent de Vic i comarca, ara que poden venir de tota la comarca, que si tenen ganes d'esmorzar i esmorzar bé, o venir a fer un vermut com Déu mana, que vinguin aquí en aquest espai, en aquesta sala del casino, que a part de ser un edifici i un espai emblemàtic, doncs ara també el bar ha canviat de mans i perquè no es perdi, doncs en Lluís l'ha agafat i li ha donat una mica de volta en la seva proposta gastronòmica. Rubén, fins aquí, tornem la connexió als estudis. Molt bé, Xevi, moltíssimes gràcies. Ens anotem aquesta proposta. Ara la comentem amb l'Òscar, perquè el Casino de Vic és una gran proposta, sens dubte, per tenir en compte. Gràcies, Xevi. Òscar, doncs amb en Xevi Sunyol el que fem és acabar el programa d'avui aquí. D'aquí dues setmanes tornem-hi a veure què ens han dit. Envieu-nos, no ens volem fer pesats, però envieu-nos els vostres temes a través del compte d'Instagram TarongeTV, un missatge privat, on us podeu etiquetar la vostra publicació. També a través del telèfon mòbil, a través d'un WhatsApp, el 690 29 42 21. Exacte. Òscar, moltes gràcies. A tu. Ens veiem d'aquí 15 dies aquí al termòmetre. Aquí mateix. Molt bé. Doncs en companyia de l'Òscar García i després d'haver connectat amb el nostre company Xevi Sunyol en aquesta ocasió des del Casino de Vic, el que fem nosaltres és tancar el termòmetre d'avui aquí. Tornem demà amb més termòmetre aquí a Canal Taronja Televisió. Mentrestant, que vagi bé.